Hola, sóc l'Anna Cabeza, l'autora de la sèrie Germanes Crustó, agència d'investigació. És una col·lecció que edita Editorial Bambú i us presento el primer títol, que va ser El misteri de la tifa de gos abandonada, en què es presentaven aquestes tres àvies, que totes tres han fundat, junt amb el seu net, amb el net d'una d'elles, l'agència d'investigació de Germanes Crustó. El primer va ser aquest, El misteri de la tifa de gos abandonada. Ja us podeu imaginar que amb aquest títol una cosa molt seriosa no podia ser. Després va aparèixer el segon, que és el misteri dels llobarros. I, en fi, elles investiguen coses, sempre es troben en un cas així de la vida quotidiana, i a partir d'aquí van a parar a un misteri més potent. Ara apareix el tercer. El tercer llibre es titula El misteri del paper de vàter volador. Voleu veure la portada? I sí, és veritat. Aquesta autora, que es diu Anna Cabeza, està com un llum. Està certificat per l'Agència Internacional d'Autores Tocades del Bolet, o sigui que és tot una garantia. I, en fi, les idees em venen, em van, sobretot tinc moltes ganes de fer llibres d'humor, i la idea de les Germanes Crustó va néixer un dia, que estàvem amb el meu fill en un lloc que no ens agradava gaire, i per distreure'l vaig pensar, què passaria si les teves àvies fossin detectius? I què passaria si hi afegíssim una tieta? I a partir d'aquí va néixer la història. És això, a partir d'una idea, començar a desenvolupar. Entrar al meu estudi, entrar dins el meu cap i començar a escriure. Les tres àvies que protagonitzen la sèrie són la Carme Crustó, la Rosalia Crustó i l'Ascensió Crustó. A elles se'ls uneix el Marcel, que és el net d'una d'elles. Ell és el que ens explica la història des del seu punt de vista. En aquesta història de les Germanes Crustó, aquesta que us presentem ara, el misteri del paper de vàter volador, és molt important perquè les àvies són convidades a un congrés internacional d'àvies detectius i se'n van a Nova York. Wow! I no em vull descuidar les il·lustracions del Toni Batllori, que són molt importants i que fan créixer tota aquesta història i la doten d'un sentit de l'humor també molt especial. És un dibuix de traç ràpid, caricatura, que penso que els hi dona l'aire que necessitava aquesta història. Gràcies, Toni.